Aquest dissabte es va dur a terme la neteja de platges i entorns a l'abadia dels Alfacs dins de la iniciativa Let's Clean Up Europe. Els treballs van estar a tot l'espai de la platja fent una recollida separada en tres faccions, envasos, residus pesquers i rebuts, que són els que normalment es troben per acció humana i efectes del mar. Per altra banda, en punts seleccionats s'ha realitzat la recollida utilitzant dues aplicacions mòbils que han de determinar la quantia de residus més habituals a aquesta zona concreta. La vintena de voluntaris s'ha recollit prop de 460 quilos de residus, dels quals 214 pertanyen a resta i 141 a derivats de pesca. Aquesta iniciativa s'endinsa a la Montsià Clean Up, que va arrencar el 16 de maig coincidint amb el Dia Mundial del Reciclatge, una manera de conscienciar la població de la importància de tenir cura del medi ambient i de la necessitat d'oblidar els plàstics i els residus d'un sol ús.